miserable now. You were looking for a job and you found a job, and everybody knows you're miserable now. You were looking for some fun, decided to go to clubs, and everybody knows that you're miserable now. To the death on your fake moves. Bé, la veritat és que ha sigut una molt bona oportunitat que hem tingut per poder tornar a viure la travessia dels Tossols. I bueno, doncs, com sempre, sap una mica de greu que l'any passat no es pogués fer i aquest any tampoc per del coronavirus, però esperem que l'any que es pugui fer i que hi puguem tornar a venir tots. Bueno, és una pena que no s'hagi pogut fer i l'any passat tampoc, així que esperem que es pugui fer l'any que ve. Bueno, doncs molts ànims, seguim entrenant, mantingueu distàncies i ens veiem a la propera. See the death of your fake moves.